Bona nit. Hi ha cantants i cantants per tots els gustos i de tota mena arreu del món, però aquest programa es diu Identitats. I si hi ha algú en el món de la cançó que té una identitat artística i personal rigorosament pròpia, és Maria del Mar Bonet. I avui la tenim aquí. Bé, el primer que t'he de dir, Maria del Mar, és que estic molt, molt content que hagis volgut venir a tenir aquesta conversa. Gràcies, jo també estic molt contenta d'haver vingut. Jo no sé si t'has fixat, em sembla que he dit, perquè ho acostumo a dir, Maria del Mar Bonet. Esclar, els barcelonins hauríem dit Bonet. Jo penso que a Mallorca dieu Bonet. Bonet. Oi? Bonet. Va, tu dius molt millor que jo, però la O és realment una O, Sí. que no és la BU de Barcelona. Exacte, sí. Bé, i ara ja posats a preguntar, aprofitant l'ocasió, a Mallorca diríem Maria del Mar o Maria del Mar? Maria del Mar, Maria del Mar. sí. O sigui, Maria del Mar Bonet. Maria del Mar Bonet. Perfecte. Bé, tothom saps que és de Mallorca, és conegut. Aquella Mallorca que té una imatge avui molt aclaparadorament turística, Sí. que suposo té poc a veure amb aquella Mallorca que tu vas conèixer de petita, que tu coneixies des de dins. Com era aquella Mallorca? Aquella Mallorca va durar fins quasi bé, jo diria, quan jo tenia 15 anys. Aquella Mallorca tan preciosa, no? Després es va anar espatllant cada vegada més el que ja hi havia una mica espatllat i ja es va invadir segons quines platges, perquè no totes, i segons quins paisatges de ciment, de grans hotels, de grans edificis de pisos, d'apartaments, d'extensions robades a la natura per fer-hi urbanitzacions típiques turístiques. El que no s'havia espatllat encara, doncs, què era? El que no s'havia espatllat eren... el que no s'ha espatllat ara, o el que no s'havia... El que llavors, quan tu començaves a conèixer el teu propi país, quan corries per Mallorca, allò que encara era viu, fresc... Hi havia una zona que és molt pròxima a la ciutat de Mallorca, que era l'Arenal, que encara no estava tan espatllat, quan jo tenia 15 i 16 anys. Després es va anar deformant d'una manera que ja no es pot reconèixer com jo l'havia conegut, que era una platja que no tenia més bellesa que la sorra blanca i alguns arbres molt inclinats pel vent, molt gran, era una platja molt gran, però que hi podies trobar infinitat de petxines de tots colors, que l'aigua era transparent, maquíssima, i que ara ja, bé, no sé, és diferent. S'ha destrossat d'una manera tan gran que ja no es pot reconèixer l'Arenal que jo havia conegut de petita. També Palma Nova, també moltes illetes, moltes platges que estaven molt a prop de la ciutat. Doncs totes aquestes, cap als 15 anys meus i els 19 del meu germà, es van acabar. A quin barri de la ciutat vivies? Jo vaig néixer, igual que el Joan Ramon també, en el barri de Sa Calatrava. Soc calatravina. Això és important, ser calatravina? Jo crec que sí, jo crec que sí. Per mi ho és força. Jo crec que encara Sa Calatrava guarda carrers... Quasi bé no s'ha espatllat Sa Calatrava encara. Ho deuen fer per respecte a tu. No, que va. Jo crec que hi ha una colla de calatravins que ho defensen prou bé, però és una zona que jo crec que no sé com acabarà, perquè hi ha cases que amenacen runa, coses, i totes aquestes coses, tristament, en lloc d'aguantar-les, doncs el que fan és fer cases noves moltes vegades, o posar-hi espai verds, que també quedaria prou bé. Des del punt de vista social, cultural, de costums, com era la teva família, la família en la qual vas néixer? Mira, tant el meu pare com la meva mare treballaven, els meus avis vivien a casa amb nosaltres, jo quan vaig poder començar a parlar amb ells ja no treballaven, perquè quan nosaltres vàrem néixer de petits encara tenien una granja en un barri al costat de Palma, Son Espanyolet,
i tenien una granja d'animals, però després això es va acabar i varen venir a viure a casa amb nosaltres. Els meus pares, a més de treballar, doncs, eren unes persones molt liberals. El meu pare escriptor i periodista, Joan Bonet. en Joan Bonet. La meva mare, Mercè, ella treballava sempre en coses de dietètica, de règims, del cos, sempre lligat amb coses de tipus mèdic, naturista. La meva mare hi entén força amb aquestes coses. Ha escrit també durant molts anys en el diari que treballava el meu pare, també com a receptes de tipus de menjar també dietètic, vegetarià o més o menys d'aquests tipus, i també sobre bellesa femenina escrit en el diari. I bé, els meus pares varen intentar des de petits que nosaltres estudiéssim música, que el meu avi ens va ensenyar català a casa amb llibres que ell havia guardat de contes de després de la guerra. Saps que els meus avis i la meva mare són catalans, vivien a Gràcia. La meva mare va anar a Mallorca just després de la guerra. I bé, eren una família, jo crec, que ens deixaven fer totes les coses que ens agradaven. Dibuixar, escriure rodolins, qualsevol cosa que féssim. Recordo molt bé que ho potenciaven els meus pares amb grans elogis. Està bé, això, Sí, sí, sí. És bonic poder-ho dir així. Deien que tot era preciós i magnífic, la qual cosa doncs t'animava a seguir cantant, a seguir dibuixant alguna cosa, a seguir... Com que llavors jo crec que d'alguna manera era una sort, encara que hi ha gent que no creu així, però jo crec que teníem moltes hores lliures, no teníem televisió, aquella infància nostra, doncs jugàvem molt al carrer, també jugàvem molt a casa, els dies que no podíem sortir al carrer doncs escrivíem, dibuixàvem, fèiem moltes coses amb ells, amb els meus pares, i tot això doncs ens animaven. Eren uns pares, i són uns pares, que admiren els seus fills profundament i ens estimen d'una manera, jo crec, que ens ho comporten tot, ens ho potenciaven tot. A part que també eren exigents i no ens deixaven ser massa dolents, cosa que eren força també. Aquell punt justet, vols dir? Sí, ens passaven bastant, també. No agradava que diguis massa dolents. Però també eren exigents i no ens deixaven fer masses dolenteries, però sí, eren molt agradables. Jo crec que he tingut i hem tingut una infància fantàstica, deliciosa i divertidíssima. Jo m'ho passava molt bé amb els amics del meu germà, que sempre eren més grans que jo. Jo tenia amigues també en el barri, en tenia una o dues, que ens ho passàvem pipa amb els amics del meu germà, que érem una colla de marrecs que corrien pels carrers de sa Calatrava, que eren llavors encara bastant tranquils. No hi havia tants cotxes com ara i podien ser nostres d'una manera tranquil·litzant pels pares, que no patien massa perquè ens atropellessin cotxes o tot això. Tu familiarment no et deien o no et diuen Maria del Mar, oi? Com et diuen? No, familiarment em deien Mimà. Això m'ho va treure el meu germà quan era petit. Clar, jo vaig néixer quan ell tenia 3 anys i no sabia pronunciar prou bé el meu nom i el va abreviar, naturalment. Una vegada el teu pare va escriure que tu havies estat bressada amb cançons, desmamada amb cançons. Sí. És cert, això? Sí, sí. Tant la meva mare com la meva àvia, que eren les dues persones que em tenien més a sobre, sabien cançons. La meva mare em cantava aquella cançó catalana tan bonica, de la vora de la mar, jo li feia repetir 1000 vegades perquè m'agradava molt. I la meva àvia m'explicava rondalles, contes catalans també. Després teníem una veïna sota de casa que jo m'estimava molt, que es deia Noreta, que ella no tenia fills i que m'explicava... Ella era una persona que sabia molta música popular mallorquina i molts contes, rondaes, que en diem a Mallorca, no? I ens explicava
jo li feia repetir també molts contes que a mi m'agradaven especialment, algun molt surrealista que m'agradava molt i li feia explicar 300 vegades, moltes vegades. No me'n recordo perfectament de l'entonació que ella hi posava. Era una gran actriu per a nosaltres, molt simpàtica, explicava acudits curtets mallorquins molt divertits, i el seu marit també ens explicava coses. Eren una gent, estàvem envoltats d'una gent realment molt agradable. Jo, quan sé que realment senties tantes cançons a casa teva, tu vas fer una cançó que es diu Mercè, i penso si era una manera com de tornar cançons a casa teva, oi? Una mica sí. Perquè aquesta cançó està dedicada a la teva mare. Dedicada a la meva mare, tot el que ella feia dintre de casa, no? Creava uns ambients especials que jo m'hi fixava, que he après d'ella, com les flors, les fruites que tenia sobre la taula, com canviava molt a casa. Recordo que els hi agradava als meus pares doncs un dia pintar un armari d'un color o canviar un ambient de lloc amb els mobles que teníem, canviaven la casa dalt a baix i era això tot molt creatiu. I la meva mare era potser la primera persona que era més decidida amb aquestes coses, en posar o treure cortines, en crear ambientacions d'aquest tipus. Tu has heretat aquest costum de canviar, sí? Sí, m'agrada molt. El teu pare tocava la guitarra? Sí. Com és això que el teu pare tocava la guitarra? Perquè té un amic que es diu el Viejo Duquel, Juanito Coll, que és un gran artista a Mallorca, que sempre li deia, tu podries tocar la guitarra, i li deixava la guitarra, el meu pare la rascava una mica, el que ha fet sempre, però de tocar-la no l'ha tocada mai. Simplement ha estat pensant que la podria tocar. Això és bonic. Sí. Però tot d'un plegat va passar aquesta guitarra. L'ha pintada més, perquè el meu pare ha pintat força, i ha fet exposicions, i tot això, i l'ha pintada més que l'ha tocada. Aquesta és la veritat. I tot d'un plegat la va passar el teu germà Joan Ramon. Exacte. Sí. Ara per tu, ara tu treballes, ara fes cançons? No, la guitarra jo crec que vaig ser una mica la culpable quan vaig fer el quart i revàlida, em varen prometre que em comprarien una guitarra. I això va ser, però en aquell moment que va arribar aquesta guitarra per a mi, en realitat la va tocar primer el Joan Ramon que jo. I després jo la vaig anar aprenent també amb el Juanito Coll, que em va ensenyar, amb el mestre Calatayud també, alguna vegada, i després, doncs, ja saps, vaig arribar a Barcelona amb la guitarra. Parles de mestre. A quina escola anaves en aquella Mallorca? Com t'hi trobaves tu a l'escola? Quina formació rebies? Jo anava a l'institut Joan Alcover durant, em sembla que hi vaig anar 5 anys, vaig fer el batxillerat allà, i després em varen fer aquells exàmens de tipus, com es diu, uns exàmens per veure quines tendències... Un test, sí, un test per veure quin... Perquè era mal estudiant, en el fons. No m'agradaven les matemàtiques, no m'agradava la física. M'agradaven més les lletres, però tenia una gran tendència a divagar, més que a estudiar profundament. I això va obligar els meus pares a fer aquest test, aquesta anàlisi. I què va passar amb aquest test? Que els va dir que procuressin deixar-me fer alguna cosa artística si és que jo em tirava per aquí. Aleshores, realment sempre m'havia agradat dibuixar, fer ceràmica. Vaig començar a anar a l'Escola d'Arts i Oficis, allà que estava just al costat de l'institut. O sigui, era un batiment més de l'institut, d'un edifici bastant grossot. I allà vaig anar també uns anys, fins que vaig venir a estudiar ceràmica aquí a la Massana. Tu ets una enamorada del Camp de Mallorca, perquè quan t'hem preguntat quines imatges voldries veure aprofitant aquest programa, ens has dit el Camp de Mallorca. Bé, ara les veurem, aquestes imatges. Jo penso que tu pots comentar-les, si et sembla, que et suggereixen per què les has triat. És el teu camp, no? És el teu món. Aquí el tenim. Jo l'he triat una mica perquè penso que el Camp de Mallorca, al centre, allà on hi ha més camp també de cultura, és un lloc desconegut, es coneix més aviat la costa, que també que per mi és impressionant alguna part de la costa, però
Jo crec que la gran desconeguda, en aquest sentit, el gran desconegut és el camp. És molt natural el camp de Mallorca. I els pobles i les cases de camp són d'una arquitectura maquíssima i jo crec que molt poc coneguda també. S'ha fotografiat més les cases eivissenques o alguns predis menorquins, però en canvi realment un reportatge sobre les torres, per exemple, antigues, que guarda alguna d'aquestes cases enormes de camp de Mallorca, jo crec que s'ha vist poc, s'ha vist poc el camp, com és ell. Per mi semblen grans jardins, no? Entre els ametllers, els garrofers, les oliveres, de vegades al costat de les cases hi ha xipresos, i hi ha realment uns jardins que venen ja d'èpoques una mica remotes, no? I sobretot és la tradició realment d'un poble que trobes en aquest camp, eh? Cuidadíssim. Jo crec que els pagesos a Mallorca tenen una manera de cuidar el camp que per mi són jardins més que horts. Hi ha moltes referències al Camp de Mallorca a les teves cançons, eh? S'hi troba. Sí. Jo he tingut una padrina, la meva padrina de Fons, que va morir ja fa bastants anys, però que vivia a Santanyí, i m'he passat moltes Setmanes Santes amb ella i alguns estius també, i m'agradava molt aquell camp ressec de l'estiu, quan havien segat el blat, que estava tot daurat. I Santanyí també té una pedra molt bonica, tirant a daurada, no? Aleshores, tots aquests records per mi m'agraden molt. Estàs parlant amb una gran precisió, aquella pedra daurada. Tu tens una memòria visual al teu país, tu el portes d'alguna manera enregistrat? Absolutament, sí. Dóna aquesta impressió, eh? Jo anava a preguntar, és que només t'agrada, a més hi ha l'enyorança també, però jo ja retiro la paraula enyorança perquè veig que el tens molt present. És que, a més, estem molt a prop, realment. Jo he trencat, d'alguna manera, no he trencat el meu estar a Mallorca. Jo sempre hi torno i sempre de vegades dic que estic a l'entremig, amb una cama aquí i una aquí, no? Perquè d'alguna manera la meitat de la meva família és d'allà i la meitat d'aquí. O sigui que també m'he passat molts anys a Catalunya, ja quasi tants com els que he passat a Mallorca. I jo crec que sóc d'una banda i de l'altra. Va arribar el moment que vas entrar a la coral del mestre Galmés, oi? Sí. Com va ser això? Del mestre Llorenç Galmés. Això va ser perquè era professor de piano de la mare d'una amiga meva, de la Isabel Ramis, que és una amiga de la infància que jo m'estimo molt, i aquell senyor donava classes. Jo recordo el senyor Llorenç Galmés que donava classes en aquella casa i recordo també que va crear aquest coro, que era un coro molt petit, un grup de veus de noia, amb noies bastant grans, i la Isabel i jo érem les petites, realment eren petites, teníem 11 i 12 anys llavors, i totes les altres doncs eren noies bastant grans. I allà vas aprendre cançons. N'havies après a la família? Allà vaig aprendre cançons de Menorca, perquè el mestre Llorenç Galmés és menorquí, que vivia a Mallorca, i ens va ensenyar sobretot cançons populars de Menorca, que va estar molt bé, perquè jo ja en sabia unes quantes de Mallorca, i allò em va donar una visió de la música popular a les illes una mica més important de la que jo tenia. Realment les cançons t'arribaven per tot arreu, a través de la família, a través de la coral, i fins i tot tu n'has après directament dels vells i de la gent del camp. D'algunes persones del camp que m'han ensenyat algunes coses. M'ha encantat, jo ho he enregistrat i després ho he anat sentint, també d'algunes gravacions que he trobat ja fetes, per turistes, però que de vegades tenien una gran qualitat, sobretot amb els seus intèrprets, més que amb la gravació, perquè, clar, per fer cançons de picat o cançons de treball, la gent havia d'anar al camp a gravar, moltes vegades no sortia ni el nom de l'intèrpret en aquell disc, però després jo els he trobat, Dels dos germans, en Joan Ramon va ser el que primer va cantar públicament, per dir-ho així, almenys van registrar un disc. Això devia ser una petita commoció a la família. Com ho vas veure, tu, això? Què et va semblar? Home, doncs, una mena d'heroïcitat, i després que el Joan Ramon gravés un disc, això d'entrar de mà de la família en el món de l'espectacle, un món que per nosaltres érem ja molt admirat. El meu pare, recordo que ens va portar de París, feia ja molts anys que coneixíem el Brassens,
i també algun disc del Leo Ferrer i també de la Bàrbara, i alguna cosa també teníem a casa del... ara no me'n recordo, bé, és igual. Recordo que teníem una gran admiració per un cert tipus de cantant, o sigui, perquè aquests cantants que feien cançons ells i que les cantaven ells també, el cantautor, no? Aleshores això ens agradava ja molt, i quan el Joan Ramon us va conèixer a Barcelona i va començar a fer aquell disc i tot això, imagina't, doncs entre admiració, alegria, no sé, moltes coses. T'hem preparat dues petites sorpreses. Ah, sí? Sí. La primera és que hem filmat un carrer i una casa de ciutat, que ara veurem. Molt bé. I em penso que estan molt lligats a la teva vida. Ens ho confirmes, si ens hem equivocat, que tothom es pot equivocar, ens ho dius. Mira, número 6. Doncs jo no sé si han canviat el número. El terrat sí que és el de casa. El 6... És el de casa, aquest terrat. Abans era el 14. Bé, això passa. Però aquest terrat és el de casa. Aquesta casa la coneixes? Sí, perfectament. És la casa on vas néixer? La casa on vaig néixer. Aquest terradet de dalt blanc és aquí on vàrem néixer. Exacte. Bé, ara ve, em sembla, la segona sorpresa, que la veuràs d'aquí un moment, quan hàgim vist més aquest indret que per tu està realment molt lligat. Aquest és el Joan Ramon. Aquesta és la segona sorpresa que volíem donar, que sortís el teu germà. Sí. Que entra dins d'una casa. Tu això ho coneixes més i ens ho podries dir? Perfectament, sí. És una casa empedrada amb unes pedretes rodones que estan a les... Aquesta era una antiga casa d'aquestes del barri vell de Palma, reformada per fer pisos, però havia estat una casa d'una persona sola i després la varen fer casa de pisos. Nosaltres vivíem a l'àtic, dalt de tot. Sí. Aquestes escales les has baixat i pujat? Que tenia una gran tendència a pintar els testos de color verd. Sí. I ara en Joan Ramon ens ensenyava, oi, a ser la casa. Ha estat molt amable perquè ens ha fet, ja veus, de Ciceró una mica. Està molt bé, Joan Ramon, de guia. Sí, i ens feia gràcia que ho poguessis veure avui des d'aquí també fent aquest petit joc. Jo et vaig conèixer a tu en una mena de festival que es va fer a l'aire lliure de ciutat, a Mallorca, si no m'equivoco. I eres una noia molt joveneta, no sé, devies tenir 15 o 16 anys, vas cantar per primera vegada... Em sembla que tenia 17 anys quan em vas conèixer. Llavors tenia molta importància, des de la meva distància un any ja és poc, per allò, per tu sí que en devia tenir molt aquell any. I realment ja ens havien avisat, és que aquí hi ha una noia molt bonica que canta cançons precioses. Això és el que corria. Sí. Llavors... El meu germà era un gran... Propagandista? No, però el fet era aquest. Jo et vaig escoltar per primera vegada en aquell festival. Va passar un temps i cap allà l'any 67 tu vas fer el pas i vas venir a Barcelona. Sí. Em sembla. Vas venir a Barcelona, per què vas decidir fer aquest canvi? Vas fer aquest salt que ara diu que et permet tenir una cama a cada banda. Sí, doncs el vaig fer perquè volia aprendre ceràmica. Aquest era el meu... No era cantar, sinó era fer ceràmica. I com que a l'Escola d'Arts i Oficis jo en aquell moment només podia aprendre a pintar rajoles, no podia aprendre a tocar el fang, ni a pujar una peça amb un torn, ni a veure la cuita. Era una escola amb unes limitacions econòmiques o bé de tot tipus, bastant terrible. Sobretot la classe de ceràmica, la classe de dibuix era una altra cosa molt més àmplia, es podia treballar molt més en pintura també, però la ceràmica, per exemple, el forn estava tancat sempre, no se l'encenia mai, jo no el vaig veure mai encès. I bé, molts problemes, aleshores vaig decidir, i també jo crec que els meus pares varen veure que jo necessitava una mica sortir d'aquell món, que per mi seria molt bo passar-me uns anys anant i venint i tenint altres amics, separant-me una mica de les seves faldilles, de la faldilla familiar una mica, no? Perquè conegués una mica més el món. Jo pràcticament no havia sortit mai de Mallorca i això me va anar molt bé.
tu buscaves camins per expressar-te. I la ceràmica era el primer camí que tu trobaves. Era el primer camí, sí. Jo he vist algunes peces fetes per tu, molt boniques, petites, sí, jo recordo els temps. Jo et vaig venir a veure, a veure si me'n recordo, perquè jo em vaig venir a veure a Horta, quan vivies a Horta, em sembla que era el carrer Venècia. El carrer Venècia, oi? sí, exactament. Que era com un poblet, allò, encara. Sí, encara aquell carrer, el carrer Venècia, encara conserva una mica un aire de poblet, com tu dius. Oi que sí? Sí, sí. Tenia molt caràcter. Jo penso que te devies trobar bé allà. Molt bé, perquè a més era una casa deliciosa, que hi havia una senyora que jo m'estimo molt, la Gavi Millú, una senyora suïssa, que em va llogar una habitació que donava amb un pati, que és com un petit jardí, amb un xiprer i un roser molt gros, i m'agradava molt, realment, molt. El teu primer disc, que era Cançons de Menorca, hi havia... Era una delícia, aquell disc. Jo l'he escoltat moltes vegades, moltes, amb el temps. Hi havia dues cançons que... Molt amable. No, que ens van fer un gran efecte, que eren La núvia del Gendà i El llangardaix de l'Aó. Sí. Dues cançons diferents de tot el que en aquell moment es cantava quan començava la cançó en català. Sí. Perquè tu ja eres una cantant diferent, tu ja eres una persona que es destacava. Bé, jo em destacava, suposo, perquè cantava cançons populars, perquè no feia cançons, no? Era un gran encert saber trobar aquestes cançons, clar, era mèrit teu. perquè en aquell moment no hi havia, jo crec que dintre la cançó que es cantava, cap persona que cantés música popular, almenys jo no en coneixia cap. I aleshores, clar, això també es desconeixia bastant la música de les illes popular, i això també va ser un punt d'interès per mi, o que em diferenciava una mica dels altres cantants. I va crear un interès al voltant del que tu podies fer molt gran. Lligaven al camp, lligaven amb una tradició, era un tipus de repertori. Tu la natura sempre t'ha interessat molt, està molt clar. Vas fer uns primers poemes teus que també parlaven de la natura, no només les cançons tradicionals. Sí, el Me n'aniré de casa, aquella cançó que parla d'una persona que se n'ha d'anar del camp. Després també, sí, algunes que parlaven d'oliveres i de... Sí, per això era present. Sí. On vius ara? Ara visc en una muntanya pròxima a la ciutat, però jo crec que visc sempre, com t'he dit, sempre amb un punt de contacte amb les illes i aquí. Visc un poc a l'entremig. Bé, és que jo, als nostres espectadors, he d'avisar que aquest ram tan bonic que tenim aquí, no és un ram que hàgim muntat nosaltres aquí perquè faci bonic com a decoració, sinó que realment aquest ram l'ha portat Maria del Mar Bonet avui, expressament. Esclar, sí. De la muntanya, l'has collit tu? L'he collit, sí. A més que es veu que són flors de la muntanya, són flors que no es poden trobar gairebé suposo que a la ginesta sí, però... T'agrada collir flors? Ho fas sovint? M'agraden molt les flors i m'agrada tenir-les a casa i disfrutar-les tots els moments que puc. Jo crec que una flor és una cosa molt perfecta, molt bonica, no? De les coses que per mi tenen més bellesa de la natura. Aleshores, m'agrada molt veure-les, collir-les, muntar-les, també mirar-les. Ara la muntanya està magnífica. Escolta, és que si jo t'he dit que eres una cantant diferent, també ets un convidat diferent dels que passen per aquest programa, perquè realment ningú ens ha portat un ram com aquest. Tu em vas dir que portés alguna cosa i vaig pensar que faria bonic un ram. No, el vas encertar realment del tot, feia molt bonic, era una originalitat. Vas començar amb unes cançons de Menorca i s'hi va incorporar una cançó que va fer molt forat en aquell moment, que era Què volen aquesta gent, oi? Amb lletra d'en Lluís Serraima. D'en Lluís Serraima. En aquells recitals això produïa una certa commoció, perquè aquelles circumstàncies justificaven segurament que la gent s'interessés per aquest tipus de cançó que feia una denúncia d'una situació política, de l'estudiant buscat a casa seva. Sí. I jo penso que a tu et sorprenia una mica l'èxit, oi, d'aquesta cançó? Sí, a mi em va sorprendre, però bé, hi vaig anar entrant, perquè veia la importància que hi donava al públic al sentir-la, i això, doncs, clar, em feia molt efecte pensar que realment un petit anunci, un petit escrit que havia sortit en un bon diari, escrit en vers,
com un romanço, però que era una cosa molt fotogràfica, era molt realista aquella cançó que va escriure el Lluís, i després el donar-li també un clima musical que tingués alguna cosa a veure amb la nostra música popular, aleshores això eren uns ingredients que feien molt efecte en el públic. Sí, en feien molt. Sí, i era una cosa també sorprenent per mi, ja que jo hi havia posat aquest tipus de música perquè creia que hi anava bé en el romanç tal com l'havia escrit el Lluís. I tu la cantaves amb una gran energia, que jo em penso que molts espectadors ho veien clar, i quan tu deies què volen aquesta gent que truquen de matinada, i donaves una força dramàtica lligada amb la música, com dius, lligada amb el text, i es creava aquest clima de ser participant d'alguna mena de fet. Sí, d'alguna cosa que ens unia una mica també, d'alguna mena de sentit, d'ira cap a uns fets, que ens revoltava una mica a tothom i que trobàvem terribles. Aleshores això també ens unia. Quan es cantava aquesta cançó doncs tenia una reacció en aquest sentit al públic tan forta com la meva. Jo en realitat era un mirall del que sentia el públic per aquests fets, també. I era bonic perquè aquesta cançó més forta anava contrastada, el teu recital, amb cançons poètiques, líriques, antigues. D'alguna manera lligaves segles amb l'actualitat, oi? Sí, a mi m'agradava molt aquest collage, aquesta barreja entre un romanço tan actual i com podia ser altres romanços que jo cantava, com l'Amèlia està malalta, amb la versió de les Illes de Menorca, o la Ximbombo, o la Núvia del Gendar. Tu has estat una persona molt fidel sempre a tu mateixa. Hi ha un moment determinat que vas cantar una altra cançó que també va tenir un gran reconeixement públic, que va ser l'Àguila Negra, que semblava un camí que podia iniciar-se diferent, però a tu en el fons no t'ha interessat massa fer allò que realment no creies en aquell moment. Tu has estat molt convençuda del que volies fer. No has aprofitat alguns èxits, com n'has tingut molt grans, per veure què puc explorar. Tu has dit, jo sóc així, jo vull fer això. És veritat? Sí, una mica sí, perquè en realitat l'Àguila Negra va ser per mi una sorpresa també l'èxit que va tenir. Jo creia que, bé, no sabia que podia tenir aquest èxit, simplement m'agradava, sempre m'ha agradat la Bàrbara, com fa les cançons, com les canta ella, i aquesta la trobava una cançó molt màgica, com un conte infantil d'un ocell que arriba i que se t'emporta una mica, no? Tot allò era molt bonica, la cançó, m'agrada molt encara, i va ser un experiment per a mi que he tornat a fer alguna vegada, doncs, com amb Jim o amb algun tema de Stevie Wonder. Jo sempre intento tastar coses que m'agraden, però bé, m'agrada aquella cançó i la faig, no? Però no perquè hagi tingut un èxit o no seguiré dintre d'aquell estil. Jo crec que jo tinc un estil molt definit i que puc anar sortint d'aquest estil, però no del tot. O sigui, és una capbussada, és mirar a l'exterior, aprendre de tot allò, tot el que em dona, incorporar-lo en mi, però no seguir exactament aquell camí, sinó provar-ne molts d'altres. I això, clar, no em pot definir com una persona que busqui un èxit fàcil, si tu vols, sinó que he intentat sempre aprendre coses a dintre del món de la recerca, tant en cançó popular com en altre tipus de cançó. Ho tens molt clar, tu, això. Sí, molt clar. Ho tens clar, i a més trobo que encertes, eh? Bé, mira... No és el mateix, és que hi ha gent que té idees molt clares però s'equivoca. Bé, sí, jo també, jo m'he equivocat moltes vegades i crec que això també m'ha anat molt bé, amb cançons que potser jo creia que en aquell moment m'anaven i després he vist que realment a la gent no li ha interessat i a mi tampoc, finalment, no? O sigui que jo crec que això és una manera de ser meva una mica tossuda, si tu vols. Hi ha molta gent que ho pot creure, també, aquesta dona, que podria cantar altres cançons, podria cantar en altres idiomes, podria... Bé, no ho sé. Podries, ho saps. Podria, sí, ho sé perfectament. Bé, saps que podries. Sí, sí. Tu saps que has arribat en el teu gènere a un punt altíssim de qualitat. I això no t'ho pot discutir ningú.
forma part del teu caràcter, de la teva qualitat, a més reconeguda a molts llocs, però és evident que tu tens condicions per treballar amb altres gèneres. Per tant, no t'estranyi que la gent ho pensi. Sí, no, I en el fons no m'estranya. has d'admetre com una valoració que es fa molt positiva i fins i tot afectuosa de la teva persona. Molt afectuós. Perquè diu, aquesta noia té unes condicions per cantar moltíssimes coses i tots els gèneres. Ara, naturalment, tu tens perfecte dret a dir el meu gènere és aquest. Perquè t'hi sents més còmode, per raons artístiques, personals, temperamentals, per la raó que sigui, no? Sí, hi ha moltes raons, jo crec que amb tot això és un teixit de raons a les quals, doncs, jo vaig teixint-les durant molts anys, no? I sóc incapaç de desfer-les per una cosa de tipus comercial o de tipus exitós o per acaparar més públics. No t'atrau gaire, això? No m'interessa. L'aspecte aquest comercial, l'aspecte de diners, l'aspecte de sotmetre't a un mecanisme, no t'interessa? Jo crec que m'agrada molt, com a tothom, que una cançó tingui molt èxit, que em facin molt cas. Tot això m'agraden molt, les crítiques bones, les dolentes no m'agraden, també. O sigui que sí que l'èxit m'agrada, evidentment que m'agrada, però jo crec que per tenir molt èxit i per fer coses que vagin més enllà del nostre país i totes aquestes coses, per tenir molt èxit a fora també amb ventes de disc que sobrepassin ja les normals, s'han de fer tota una mena de treballs a les quals jo no estic disposada a fer-los. Tant com és passar-se la vida dins un avió, o més o menys això, treballar moltíssim i no tenir temps per escriure, per llegir, per fer un treball de recerca que a mi m'interessa per sobre de totes les coses. Aleshores, clar, vull dir, evidentment, sempre diré que no a moltes coses, però per un egoisme personal, també, perquè m'interessa escriure, llegir... No en diguis per un egoisme personal. Bé, perquè m'hi trobo bé fent tot això. Per una afirmació. Per una afirmació, sí. Personal, que tens dret a fer, esclar. Per un estudi que ja fa molts anys que tinc sobre la música popular i del qual no em vull marxar. Pot semblar això, doncs... Perquè hi ha gent que no la considera, la música popular, que creu que les cançons antigues estan a dintre dels manuals, no? Jo crec que s'han de fer viure les cançons i que tenen tanta... que tot és bona música i música dolenta, que a dintre de tots els gèneres hi ha coses magnífiques i que és una pena no aprofitar-les, no cantar-les i no reviure-les d'alguna manera. Jo crec que pot tenir molta actualitat una cançó antiga si la cantes tal com tu ets ara. Jo això m'agrada que en parlem, perquè hi ha una cosa que voldria deixar clara, que és que hi ha gent que em diu sí, però tu no les cantes exactament com les trobes, les cançons. Evidentment que no. A mi m'agrada molt donar-hi la meva visió actual. És el que vull fer amb la cançó popular. Et trairia si no ho fessis, tu ets com ets avui. Jo no puc cantar les cançons tal com les canten al Camp de Mallorca o Menorca o tal com la trobo dintre d'un manual, seria una cosa molt freda. Jo m'agrada afegir-hi coses meves viscudes i treballades, no? I vull que sigui així. Ja hi són els manuals, ja hi són les persones que les canten tal com les troben i trobo que està molt bé. Aleshores, també m'agradaria que entenguessin aquesta part meva que jo dono a les cançons populars. És ben fàcil d'entendre, perquè hi ha una cançó del segle XVII, per exemple, els nets no la cantaven ja pas com els avis, i el segle següent ja l'havien cantat diferent, i per això són vives, perquè són modificables, no et sembla? Jo crec que sí, que és l'única manera de fer-les viure, però clar, això hi ha gent molt puritana o molt tal com ho trobo vol, i jo crec que les cançons, mentre quedi la referència de tal com un l'ha trobada, o sigui, que no la traeixi, no l'esborri després, no? Això sí que trobaria molt lleig, doncs que jo, doncs no sé, les transformés d'una manera que ja no tinguessin cap semblança, no? Això sí que no ho podria fer, però realment crec que s'han de fer viure i s'han de cantar tal com un és. Sent fidel a aquests plantejaments que tu dius, has aconseguit, de tota manera,
ser coneguda internacionalment. Has tingut molts èxits a París, a Alemanya, a molts llocs, de manera que el teu camí no anava pas desencaminat. Tu has viatjat força. Sí. Has anat a bastants països. Jo em penso que a tu et fa molta por l'avió, oi? Molta. Et costa molt agafar l'avió. El vaixell, però l'avió no. Et costa molt agafar el... Em costa molt. L'agafo. Sí, quan no queda més remei. He anat a Itàlia i a Grècia amb avió i també he anat a Veneçuela a cantar. Sí, és que a Veneçuela, esclar, no anar-hi amb avió seria molt difícil. Sí. Home, unes vacances llargues. Sí, estaria molt bé. Has parlat de Grècia. Tu ens has portat un objecte de Grècia. Ens has dit que es portaries. Ens el vols ensenyar, aquest objecte? És la deessa de les serps. És un objecte que és una reproducció, naturalment, de la deessa de les serps que es va trobar en el palau de Cnossos, a Creta. I, no sé, a mi em va agradar per l'energia que desprèn aquesta dona amb els seus animalets, perquè a més en té un aquí sobre que em sembla que és un gatet petit, o un gosset, no sé. Està plena de força, encara. Fixa't que, segons diuen, em sembla que està feta cap al 1700 abans de Crist. Aleshores, és d'una força i d'una bellesa, jo crec, molt. Parles de força, i que tens por a l'avió, d'alguna manera. Tu ets més contemplativa que activa. Tu creus... Jo crec que sóc d'una activitat interna molt forta, però no la tradueixo en grans viatges ni en moltes coses que es poden explicar. Vull dir, jo crec que sóc d'activitat, d'una activitat interior, personal, bastant intensa. Condueixes cotxe? Sí, fa anys. Sí. Ja pensaves que potser no, potser resultarà que també et fa mandra. El que conduir? Sí. No, m'agrada. T'agrada? Sí, m'agrada. No corro, no m'agrada córrer. Fas bé. M'agrada anar tranquil·lament, però sí, condueixo molt sovint. Bé, molta gent t'ha contemplat a tu, en els recitals, per exemple. Sí. Molta gent t'ha contemplat i et contempla, i m'ho permets que t'ho digui així, molta de gent d'aquesta ha sentit com una mena d'enamorament de tu. Que bé. Sí, i no només per l'aspecte de bellesa física, sinó per un no sé què de misteri, per alguna màgia estranya que hi ha en la personalitat de Maria del Mar. Jo això ho sé, perquè, esclar, tu a mi m'ho diuen. Bé, jo crec que totes les persones que cantem i que estem en públic, doncs sempre tenim un públic tan preciós que arribem a provocar de vegades aquestes situacions, però vaja, no crec que sigui... Jo veig admiració i estimació cap a el que un fa, però enamorament realment no. Entens en quin sentit ho dic? L'admiració hi és també. Sí, l'enamorament més cap al treball. No, hi ha com un encantament en el conjunt que forma la teva personalitat, el teu art, i sé perquè molts amics m'ho han dit, i els he endevinat aquest enamorament que dic, en el sentit que ho has d'entendre, d'una suggestió especial que tu encomanaves i que encomanes quan ets allà, i que és el conjunt de tot plegat. I aquesta suggestió existeix, la gent n'hi és sensible, i aquest misteri que no saben què, pensen que hi ha coses darrere teu, que no acaben d'entendre clar. Hi ha cantants o artistes o persones que se'ls veu molt clars. I una mica aquesta sensació de misteri que dones respon a que tu ets realment complicada o ets una persona senzilla? No, jo crec que sóc bastant senzilla. Sí. No em veig una persona complicada. Tot el complicat que pot ser la vida d'una persona que treballa amb una cosa no massa normal, no com la majoria de la gent, sinó com un pintor, com un escriptor, com una persona que està fent un treball artístic, però bastant normal. Una altra imatge que ens has demanat per aquest programa era l'ombracle del Parc de la Ciutadella, que no l'hem pogut fer de dins perquè és molt lent, sembla, els tràmits, però el veurem per fora. I jo he pensat que si havies triat l'ombracle era perquè també era una mica misteriós, no? I lligava amb això que deia de tu. El veurem si realment és misteriós o no gaire. A mi m'agrada molt l'ombracle, però no per el seu misteri, sinó per la seva estructura
d'arquitectura, la trobo molt bonic, per fora, més que per dintre. Bé, llavors estem encara més tranquils. Sí, mira, realment, aquí el tenim l'Umbracle. És un lloc que és una mica desconegut al públic, perquè s'hi va poc, està com descuidat, però jo el vaig visitar de la mà d'un amic meu arquitecte, que me'l va ensenyar com una peça bonica i realment em va encantar. I després també hi havia unes plantes especials a dintre que també el feien molt bonic. És que és el lligam entre aquesta estructura que dius i la vegetació. I és tot l'ambient d'una època, no?, de Barcelona, de més. És una estructura que avui dia es valora molt. Hi ha aquest tipus d'arquitectura que hem trobat al Born i que hem trobat a molts llocs, que és tan simple i que és tan moderna al mateix temps. Que hi ha alguns mercats que la conserven molt. Però veus, així, entre les fustes, jo pensava, potser a la Maria del Mar el que li interessa és el misteri que s'endevina darrere d'això, un exòtic d'unes plantes que són poc freqüents. No, més aviat el trobava molt bonic i poc conegut per la gent i també trobo que és bonic de veure una cosa així, encara és que és trist que no s'hi pugui entrar, no? El que has dit és cert, hi ha poca gent, pocs barcelonins que el coneixen. Sí. Potser van a altres aspectes més espectaculars del Parc de la Ciutadella, o potser és que hi ha poques facilitats per veure'l, no ho sé. També és possible i que també estigui, potser l'estan arreglant. Clar, t'hi trobes això i has de posar els ulls entremig per veure què hi ha dins. Jo em pensava que estaria obert i que... Jo te confesso que sempre que hi he passat l'he trobat igual. Ah, sí? Doncs jo el vaig veure per dintre, fa anys, clar. Ara mira, aquest joc, esclar, de llums i d'estructura que es veu, és tan simple, i jo estic segur, dius, l'Umbracle a Barcelona, què em dius, això? Molta gent no ho sabia, potser hem ajudat una mica a informar. Sí, està una mica abandonat. Els barcelonins, que això és possible de trobar-ho al parc, molt a prop de l'entrada que en deien Estació de França. Sí, sí. Al costat d'aquests castanyers tan bonics. Ara, esclar, a Mallorca teniu jardins de debò, Sí. Són jardins molt bonics. I has passejat pels jardins del Fàbia, per tot això. De Raixa, el Fàbia, sí, el de Miramar, de l'Arxiduc, també, Valldemossa. Però jo crec que els jardins, més que aquests, que són ja molt bonics i que són ja fets com un jardí, per mi el jardí realment mallorquí és el camp. És allà on trobo que és més lograt el jardí. I a més un jardí que ha permès viure molta gent durant molts segles, que també és un afegit interessant. En Josep Pla diria, és l'útil, és la bellesa d'allò que és útil. La bellesa d'allò que és útil, tens tota la raó. Jo sempre he admirat com ell, el Josep Pla, com escriu sobre la gent del camp, que els considera realment artistes, gairebé. Passa que ells no ho saben, que són artistes. No, esclar, però ho són. Bé, tu has cantat cançons tradicionals, cançons antigues, també cançons de trobadors. Sí. Bé, realment el passat t'atrau? El passat t'interessa el passat en algun sentit o només artísticament? Jo crec que m'interessa el passat tal com es pot fer reviure i com ens serveix per... A mi m'interessa el passat de la manera que a mi m'ha ensenyat coses per escriure després i per musicar. O sigui, ha sigut una mica l'estudi sobre la música popular antiga o d'una determinada antiguitat, perquè moltes de les músiques que jo canto no són massa antigues, sinó del segle passat, que ja més enllà ja no es troben escrites o així, o finals de l'altre, no? Però a mi m'ha servit com si diguéssim és la meva universitat. És el món on jo he pogut estudiar més per després fer cançons jo, o sigui, per fer cançons actuals, per fer-les jo. Aleshores, això és el que a mi m'ha donat, diguéssim, el punt de seguir a fer coses actualment, a poder escriure cançons, a poder musicar cançons, tot el que jo he estudiat i guardo d'alguna manera dintre meu, que jo he pres tant a manuals com a gravacions, com a persones que m'han ensenyat, tot això m'ha servit per després fer cançons jo. I jo crec que és... Jo he admirat i admiro molt alguns cantants com Atahualpa Yupanqui o com Violeta Parra, que han treballat també la música popular. Jo d'alguna manera vaig prendre una mica a imatge, vaig comprendre que el meu camí era una mica per aquí, en tant que jo no em puc comparar ni molt menys, no voldria que s'establís cap comparació possible, sinó només amb el sentit de que han estat mestres per mi
d'alguna manera, per emprendre jo el meu camí. O sigui, pensar, aquesta gent han tret de la seva música popular una riquesa tan forta com per fer aquestes cançons que jo he sentit i que m'han impressionat i que m'han emocionat tant, com les de la Violeta Parra o del Yupanqui, no? Són gent que han treballat d'una manera el folklore tan profunda que després s'han pogut treure aquest vestit de folcloristes i ser uns grans cantants de les seves pròpies cançons i uns grans poetes. Això és el que a mi m'ha permès pensar que això era bo per mi, que era un camí a seguir. Quan jo vaig començar a cantar, vaig pensar que era un camí a seguir perquè realment jo partia de la música popular i ningú ho havia fet fins a llavors i m'interessava mirar-me amb algú que fes una cosa així. Està molt bé això que has dit. Bé, m'explico molt malament, però... No, està molt bé això que has dit. Sí, a part que tots els jutges també varen ser uns miralls francament importants per mi, però que, clar, ells, tota aquella gent que jo coneixia eren més cantautors ja a imatge una mica dels cantants francesos o d'una sèrie de cantants que musicaven poetes actuals i tot això. És un fet que tu has trobat, podríem dir, que el passat ha estat per tu les arrels, a través de les quals has trobat la saba, la vida nova que et permet ser avui el que ets i el de demà, el que seràs demà. Sí, que això també pot resultar una mica arcaic, perquè és un passat molt passat i que la gent diu bé, però si per la ràdio es sentia també un altre tipus de música quan tu eres petita. Naturalment que jo tinc també unes arrels amb el que he sentit de petita, que també era el Juanito Valderrama i l'Antonio Molina. Vull dir-te que no era només música popular el que jo sentia per la ràdio d'aquells moments, quan jo vaig començar a sentir-la de debò i a sentir el que la gent cantava pel carrer, també m'ha influenciat el rock després, que jo ballava amb els amics, quan tenia 15 i 16 anys, que era l'Elvis Presley i els Beatles i tot això. Tot això m'ha influenciat moltíssim també, però d'alguna manera jo he potenciat més i he treballat més, he escoltat més un altre tipus de música després, quan vaig pensar per quin camí jo podia anar, on... Tu havies trobat ja el teu camí. Les arrels aquestes que tu has dit. Està molt clar. Tu creus que el futur serà millor? Jo crec que sí. Sí? Jo crec que sí. Ets optimista? Home, optimista no ho sé. No et dic un futur de demà passat. Sí, no, ja. Dic futur. Sí, creus que sí? Jo crec que sí, que d'alguna manera veig i crec que la gent més jove entendrà el món d'una manera molt més lúcida, molt més tendra, molt més humana del que és ara, del que és ara el món. Jo comparteixo aquesta fe absolutament, i tu ets una persona de fe perquè, a més, has tingut fe en tu mateixa. La gent a vegades confon la tossuderia que has dit abans amb la fe, que és molt positiva. Has tingut fe amb la teva veu i has treballat la veu, perquè tu has anat a aprendre a cantar, a més, oi? Sí, en uns anys he anat amb la Maria del Carme Bustamante, que la vaig trobar en un moment molt important per a mi, perquè era un moment que jo tendia a cridar massa, a estripar una mica la meva veu, sense voler, perquè al no tenir estudis, en aquest sentit, no havia anat a classes de cant, doncs havia començat a agafar uns vicis bastant dolents amb la veu. I ell em va encaminar molt, em va ajudar a netejar, diguéssim, tots els vicis que jo havia agafat i a ampliar la tessitura de la veu. Li tinc un gran respecte i una gran admiració perquè m'agrada molt com canta, a més, però per la dedicació que ella va tenir en mi i el molt que li va importar que jo conservés la meva manera de cantar sense impostar, sense agafar alguns tics que hagués pogut agafar tranquil·lament aprenent a cantar un altre tipus d'escola. Potser aquesta fe amb la teva manera de ser i de cantar explicaria en part que, contra el que passa molt sovint en aquest camp de l'art, com saps, tu no t'has dedicat a produir escàndols ni a muntar shows, i fins i tot podríem dir que en allò que en diu els actes socials la teva presència és més aviat escassa. Bé, perquè jo sóc una persona bastant puritana en aquest sentit de voler-me ensenyar. Jo crec que sóc així, sóc bastant tímida i no m'agrada
no és que jo critiqui la gent que fa més, que obre més les portes de casa seva en els medis informatius. Jo trobo que fan molt bé, si és aquest el camí que han triat. Jo he entès sempre la meva manera de cantar i la meva manera de fer cançons com una cosa molt artesanal, com una cosa de tipus artístic, en el qual se necessita un cert grau de soledat, de tranquil·litat, d'intentar trobar-se un mateix. I, clar, tot això significa que tampoc em puc permetre, ni tampoc en tinc masses ganes, d'anar a molts actes públics o de fer acte de presència a tot arreu o d'ensenyar-me molt per dintre com soc, com estic cuinant a casa o com faig el llit. Fora de la música, què és el que t'agrada? Doncs... Els hobbies que diuen algun interès, alguna activitat. Tot el que lligui una mica amb el camp artístic o la pintura, la ceràmica, per descomptat, l'escultura, llegir, anar al cine, anar a concerts. M'agrada una mica tot el que agrada a tothom. Jo estar amb els amics, també. Vull recordar una magnífica interpretació que feies, que fas, perquè en el disc queda per sempre, de la cançó de Collir olives. Em perdonaràs que no ho pronunciï com ho pronuncies tu, però és que tampoc et vull dir, llegeix-ho tu, Però el text diu: m'agrada collir olives, però és un art perillós. Vaig al lots afanyant-mos, que amb doblers no compren vides. Exacte. O sigui que amb diners no compren vides. Jo crec que no. Els diners per tu, quina importància tenen? Tenen molta importància, jo crec que com per tothom, els diners per mi serveixen per viure el millor que puc i per poder defensar-me amb el temps, no? Però no signifiquen més que això, el medi per viure més bé, per estar més bé, simplement. És la teva independència, en certa manera. La meva independència, també el medi per tenir més música, per tenir segons quins instruments, per a més equipar bé tot el que és el teu treball, el meu treball, que és tenir bons equips de so, no sé, un medi de transport, tot això, però no més que això, jo crec. A més et dius Maria del Mar, i el mar sí que t'agrada, això està clar. Sí, esclar que sí. El mar. I ens has portat uns objectes que d'alguna manera estan relacionats amb el mar. Si et sembla bé, els pots estendre per aquí a sobre? Sí, esclar que sí. És demanar-te que treballis, però... No. Són objectes de mar, però jo diria que el mar és un gran ceramista, perquè per mi són objectes quasi ceràmics, les petxines, no? Són objectes perfectes i amb uns colors molt... Les escollides tu? Les has buscat, te les han regalat? Algunes me les han regalat, me les han portat. Els meus amics saben que em fan molt feliç portant-me coses d'altres mars, d'altres sorres. El teu mar és el Mediterrani? Sí, però aquí hi ha, per exemple, aquest que me la va portar el Lautaro, que tu coneixes, el Lautaro Roses, que és de Xile, i me'l va portar de Xile. I m'agrada molt. Trobo que és un regal molt bonic, que jo m'estimo molt, que els guardo i que m'agrada veure'ls, m'agrada tocar-les. Són formes irrepetibles, no les podríem inventar nosaltres. Absolutament, no sé, m'agraden molt, les trobo molt boniques, molt completes. Quan parlava del Mediterrani, jo, esclar, pensava en Grècia, pensava en Mallorca, però també en el Mediterrani, que podríem dir islàmic, tu t'hi sents d'alguna manera lligada, o s'ha dit alguna vegada, a través de les teves cançons, que hi havia algun... Bé, jo he estat a Tunísia per gravar un programa de televisió amb l'orquestra de les Joventuts Musicals de Tunis, i ja els havia conegut a Marsella amb un recital que vaig fer que era de cançó mediterrània. Allà els vaig conèixer fa anys ja, i ens vam agradar molt, tant l'orquestra com jo, no? A mi m'agradava molt aquest so, que jo havia sentit música ara, però no havia sentit aquest tipus de música que ells fan, que és una mica la música antiga lligada amb l'Andalusia, alguna cosa, i em va agradar molt, em va interessar molt, i sempre havíem dit que un dia tocaríem junts. I quan el Casas em va proposar de fer alguna cosa amb gent que m'agradés, vaig pensar en anar a Tunísia a gravar, vaig pensar no, perquè és lluny, perquè són moltes coses. I sí. I em va encantar anar-hi, tocar amb ells, vàrem tocar dintre d'un palacet antic
que tenen com a museu a Tunísia. I després vàrem fer aquí també una cosa junts i seguirem treballant junts. Segur. Segurament, sí. Mira, hi ha una cançó que va escriure fa anys que es diu Me n'aniré de casa, i abans l'has citat. Sí. Aquesta cançó diu: Me n'aniré de casa per es camí desvent, potser trobaré tempesta, tal vegada molt mal temps. Te n'has anat de casa fins a cert punt. Sí. Has trobat tempesta i mal temps? Sí, també. També n'has trobat en la vida, sí. Sí, sí, de tot. De tot, Jo crec has trobat. que és una cosa... La vida és un camí que és bastant equilibrat, que trobes temporals i que trobes coses meravelloses també, trobades, situacions, actuacions també, coses que són... Quan tornes a Mallorca, a casa, com et troben? Com et veuen? Em veuen poc, perquè sempre que hi vaig, Et veuen poc, però et troben bé, diguem. Però em troben bé, sí. Està bé. Bé, jo no sé si aquell periodista que va dir que era molt difícil tenir una conversa amb tu, avui ens ha escoltat i ens ha vist, Sí. ha escoltat les teves paraules. Perquè ha passat una hora. Ha passat una hora, Maria del Mar, i jo et vull agrair profundament la teva paciència, la teva confiança. Saps que és de tota la vida, de més. I aquesta conversa acabarà amb uns compassos, quan ja surtin aquells rètols que surten al final, amb uns compassos d'una cançó que cantes tu, La Balanguera, acabarà amb aquests compassos, d'unes cançons que també t'hem d'agrair. També t'ho hem d'agrair tot. Gràcies. Bé, jo estic segur que tots vostès, admiradors de Maria de l'Arbonet, hauran estat molt contents d'haver-la tingut avui aquí, tan a prop. Fins a la setmana vinent. Bona nit. La balanguera misteriosa com una aranya d'ara subtil, buida que buida la filosa de nostra vida treu el fil, com una part que ve que vila teixint la tela per demà. La balanguera fila, fila, la balanguera